Per tant, aquí tenim aquesta filera, a veure-hi bufandar. El momento top manta, no? Això és momento top manta aquí, no sé què, tal que darrerament estan a tope. Darrerament els veig cada dia. Molt bé. Ja he fet aquí, he preparat, i ho dic molt sincerament, t'ho dic perquè m'ho trobem davant d'una obra ambiciosa, davant d'una obra completa. I avui he escrit un aforisme en el meu quadern, aquest quadern amb un monito, que l'estic a punt d'acabar, ja vendré'n l'altre. I ha estat un pensament que m'ha vengut just en aquell moment, que és una exageració, hiperbòlica, evidentment, però he dit, ostres, m'imagino uns dies de no fotre res a part de llegir tot Lluís Calvo. I he dit, és com si tota la literatura universal s'amagués dintre d'aquestes pàgines. I vosaltres diu, ostres, com és possible? Sí, jo aquí, en aquestes classes que m'anà fent d'aproximació de poesia, sempre us he dit que al final tot és molt més senzill, que tot connecta amb tot, que les històries humanes se resumeixen en el viatge heroi com fa en Campbell, i que una petita cosa pot arribar a exemplificar les altres. Això amb un poema meu d'era que sortirà a finals de mes. Llavors vendré aquí a fer una presentació i dic, no hi ha res que no estigui lligat. Totes les coses representem totes les altres. Que jo estic absolutament convençut d'això. I dintre d'aquesta trajectòria humana, personal i sobretot superincrible, jo crec que se pot amagar un dels pinyols més secrets, més preciosos i més increïbles de la poesia universal, no només catalana. Clar, fixeu-vos aquesta filera i no els he duit tots. Aquí vos he duit llibres que jo crec que ens ajuden a entendre molt millor la trajectòria de Lluís Calvo. Lluís Calvo va néixer a Saragossa el 1963 i va començar precisament la seva trajectòria fa exactament 30 anys. Aneu passant, aneu venint. Fa exactament 30 anys l'any passat, el 2017. És que ara ja estem, ho havien de fer el desembre, però com que vàrem anar retardant les lliçons, en lloc d'acabar l'any amb l'homenatge en Lluís Calvo, el començam el 2018. Cosa que també m'agrada molt, perquè la vida sempre s'ha d'insistir en les coses bones. Fixeu-vos, el fet de ser insistència, han passat unes coses molt curioses, darrerament sobretot relacionades amb la Mercè Rodoreda i en Joan Sales. La correspondència entre en Mercè Rodoreda i en Joan Sales, si no l'heu llegida, me sap molt de greu, vull que quedeu aquesta horeta, però quan acabi aquesta horeta partiu a llegir aquesta correspondència. Per mi és increïble. Per jo és una novel·la a quatre mans. Una novel·la a quatre mans de dos dels millors escriptors catalans, que són en Joan Sales i en Mercè Rodoreda. Què ha passat? Que amb la mort i la primavera, que alguns han recuperat la redactura d'aquestes cartes magnífiques, fins en el punt que en el resum literari de l'any, que ja sabem com són els resums McDonald's literaris de l'any, però els de La Vanguardia, curiosament, destacava com a llibre de l'any les cartes completes de Rodoreda i d'en Sales. De puta mare, un llibre publicat fa 10 anys. I que no està escrit per cap periodista al Grup Godó. Efectivi Wonder, Efectivi Wonder, aquest és l'altre. Ah, i Isabel Sucunsa l'altre hi va fer un article molt bo també a la Llança del Nacional quan explicava que ja se sap que quatre editorials han agafat quatre polítics on Coscubiel, en Santi Vila i dos més, noms dels quals prefiero no acordar-me, i que per Sant Jordi tindran llibre. O sigui que això vol dir que no han tingut ni un mes per escriure'l. El negre deu estar corrent d'una manera espectacular. Tot això ve arrel del fet de 10 anys després de la publicació. Se considera per La Vanguardia un dels 10 llibres de l'any. Les cartes d'en Sales i en Rodoreda, un llibre publicat fa 10 anys. És un error? Segurament. Que algú no se n'ha anat a compte? També segurament. Però no deixa de ser curiós. No deixa de ser curiós, i això ens porta cap a el que vos estava explicant. La insistència, la resistència i sobretot no permetre que la literatura mori. O sigui, com va dir en Dylan Thomas, poema que aquí ja hem recordat en el curs, que no mori la llum, que no mori mai la llum, que no desaparegui, que no s'exhaureixi. Per tant, en aquesta llau de novetats, en aquesta llau de llibres que se publiquen cada any, en aquesta llau de poesia, d'editorials, d'autors, de tot, de cicles, jo considero que això és bo, hi ha d'haver molt de tot. Ara bé, no podem permetre que les coses bones desapareguin, i això ha de començar primer pels autors. Perquè els autors han d'aguantar molta merda cada dia per escriure un llibre i veure que parlen del periodista de torno.
ha d'aguantar molta merda per veure que els mitjans de comunicació han abdicat i han renunciat a parlar de cultura. S'ha d'aguantar molta merda per veure que tu tens un tema que creus que és interessant, que no té res a veure amb vendre ni res, que no el vulguin publicar, que no surti, que sí que surti, però surt una editorial petita, que no se vengui, que tal, al cap d'un any te diuen es que n'han venut 100. Ostres, tu què has de fer contra això? Lluitar. Hem de lluitar, hem d'insistir, perquè aquí ningú no mos ha dit que seria un camí fàcil. Aquí ningú no mos ha dit que ho tindríem guanyat des del principi. Aquí ningú no mos ha dit que havíem vengut aquí i que mos posarien ses coses en palangana de plata. Aquí hem vengut a jugar, per tant juguem. Els qui aguanten, aguanten. Els qui no, queden pel camí. I és totalment digne i és totalment noble. Fixem-nos precisament, i aquí ve arrel la trajectòria en Lluís Calvo d'aquests 30 anys, a parlar del tema. En Lluís Calvo ha passat de generació en generació, de grups en grups, però sobretot el que ha marcat el seu camí, la seva trajectòria, no són els opuscles, no la fama, no la venda, no són best-seller, és haver configurat una obra. Una obra amb 22 llibres de poesia, 4 novel·les, 3 assajos, 3 contes i centenars d'articles. En aquest sentit, per tant, no vagis endavant, vés cap endarrere, vés a darrere de tot. Volia que fos una sorpresa, però un fort aplaudiment per en Lluís Calvo. Ja sabeu que és aquí, per tant, imagineu-vos on està escoltant, a veure què diu en Jaume, no el fa enfadar, no el faré enfadar, perquè jo el respecte molt, l'admir molt, i tornaré a fer el resum que vos estava dient. Lluís, estava en el moment d'explicar la biobibliografia, ara ja no t'esmentaré més, per tant, escolta i disfruta. 22 poemaris, 4 novel·les, 3 assajos i 3 contes. La dels contes me sembla bastant curiós, perquè una persona normalment prolífica diu ai, per fer un llibre a l'any perquè se segueixi parlant de jo, faré 4 contes de merda. No, ell no ha fet mai cap llibre de contes publicats tot sol, sinó que han sortit 3 contes en 3 antologies, ara mateix introbables, i són aquells 3 contes. Si el voleu llegir, l'haureu de llegir en poesia, en narrativa i en assajos, que curiosament, de la mateixa manera que en Antònia Vicenç, la seva trajectòria és totalment atípica, perquè normalment se comença en poesia i s'acaba fent narrativa, ella comença fent narrativa, acaba fent poesia, doncs el que ha donat prestigi en Lluís Calvo no són les novel·les, bien, no és la poesia, no tan bien, sinó els assajos. Ha estat en els assajos on ha cridat més l'atenció. Després explicaré per què. 30 anys, que va passar exactament a l'any 1987 perquè comencés aquesta trajectòria literària que dura fins avui i que sembla ser que té carrerilla com per no aturar-se durant una bona època, doncs que en Lluís Calvo va guanyar un dels premis que encara duren, que encara tenen més repercussió i que serveixen per descobrir noves veus. Aquest premi és l'Amadeu Oller. Va guanyar l'Amadeu Oller i va aconseguir publicar a Llibres del Mai, una editorial que havia estat la bandera dels anys 70, fins que va desaparèixer per qüestions que ara no venen al cas, però que se'n podria fer una molt bona novel·la. Per tant, aquest llibre d'en Lluís Calvo, això és una cosa que li ha passat normalment, és el fet de un aforisme que va dir en Joan Vigo en el seu llibre Pastor d'Antenes, que és arribar tard però a temps. En Lluís Calvo sempre arriba tard però a temps en els puestos, i és com les bones rates que en el moment que han de partir d'un lloc que s'ensumen naufragi, ell se'n va i sempre se'n va a un lloc millor. En aquest cas, per exemple, comença amb una, diguéssim, inauguració d'or, amb una editorial emblemàtica, amb aquest veïnatge d'hores. El poema final del llibre se diu Adagio. S'han allunyat les deus de les mirades, furtivament, com un presagi obscur on he vestit el somni que m'amagues. Les ombres s'arreceren massa tard, i dia a dia, sense tu, m'encerclen. Calitges de distància, retrats a contrallum que em fan tornar als límits d'un record immensut. No sóc sinó la música que llisca pels teus llavis a l'hora inadvertida de l'oblit. Aquest vers final, no sóc sinó la música que llisca pels teus llavis, etc., és un homenatge, evidentment, a Gabriel Ferreter. Gabriel Ferreter, en un dels seus poemes de teoria de les coses, diu no sóc sinó la mà amb la que tu palpeges. O sigui, no sóc jo fins en el punt en què no sóc sense tu. Aquest poema parla d'això. Gabriel Ferreter és un dels autors
més estimats per en Lluís Calvo, un insubornable com ell, que va compartir època amb molts altres creadors, però ha hagut de fer una carrera sempre en solitari. És un dels punts fonamentals de sobre en Lluís Calvo, una persona que ha anat per feina, que ha anat fent la seva, i que jo ho entenc, perquè si tu estàs de birres, de cerveses, de festes, en gruts, en manifestos i ampolles amb vinagre, escriure tant seria molt complicat. Llibre introbable, per cert, si el trobeu a segona mà, per favor. Clar, quan veus la perspectiva és molt graciós perquè veus, clar, segons quins postulats poètics, segons quines lectures, segons quins autors que recomanes, aquí hi ha 3 cites que encapçalen el llibre i són 3 cites de les quals jo crec que dues l'autor podria dir 30 anys després estic d'acord i una tercera diria que no, però això és un debat, ja parlareu amb ell més endavant, avui no toca. Un és en Joan Vinyoli, com en Gabriel Ferreter, és una de les referències absolutament ineludibles. L'altre és en Pedro Salinas, i vosaltres me diu, perquè en Pedro Salinas, home, Pedro Salinas és un exemplar de la poesia hispanoamericana, important, una poesia que lluita també contra el seu temps. El tercer és en Joan Margarit. O sigui, Lluís Calvo citant Joan Margarit. Corramos un tupido velo. Però bé, això és interessant. És interessant perquè demostra una evolució. Aquest poema que vos he recitat, si haguessin de dir de qui és la darrera persona que diríem avui a l'any 2018 en gener, seria és d'en Lluís Calvo, no. La poesia en Lluís Calvo fa aquest viatge d'una poesia més contemplativa, més realista, podríem dir, cap a una poesia absolutament desaforada, que és on està ara mateix, un punt de mística, un punt d'elevació, un punt que connecta la tradició amb la modernitat, fins al punt que és capaç en el mateix poema d'unir un trobador amb un píxel. I no es conya. Per tant, imaginem-nos aquell jovenet acabant de guanyar aquell premi, no estava ni per trobadors ni per píxels, però això és el principi. És el principi on hi ha un cert realisme, una tendència cap a una mirada més realista que cap a altra cosa, i veurem a través d'aquest recital com va evolucionant. També és important destacar, curiosament, també, que tots els primers llibres d'en Lluís Calvo han guanyat qualcun dels guardons més importants de la literatura catalana. Passant de l'Amadeu Oller, el següent, Premi Miquel Martí i Pol per a Contrallum. Per tant, ja tenim aquí dos noms absolutament increïbles i absolutament irrenunciables, o sigui, l'Amadeu Oller i Miquel Martí i Pol. A Contrallum, a Columna, que ja no publica poesia, 30 anys després. Mireu com passa el temps. Jo m'atreviria a dir que aquí ja començam a notar un canvi d'aquesta poesia realista cap a una cosa més metafòrica, més abstracta, més simbòlica, fins i tot més expressionista, però encara és un jovenet. Joan Margarit, en Joan Margarit me crida. Joan, no. Avui no, Joan. Me sap molt de greu i ja vos explicaré què passa, que m'he canviat de línia telefònica i m'estan emprenyant molt, per tant ja no m'emprenyareu més, cabrones. Vos vaig cridar per veure si m'ho volíeu fer descompte i va ser que no. Pues vale. El poema Gènesi. La nit. Aquest parèntesi d'absències. Ha resseguit les vores de la foscor inerta. Un arbre dels ocàs ha unit la descendència dels dies soterrats. Feliç sóc entre els orfes. Tenim aquesta imatge de sort, ja començam a crear un contrast entre l'orfandat i la felicitat. Aquí començam a veure el que serà en Lluís Calvo en el futur. Ara faig el darrer, perquè vosaltres sabeu que jo vaig de 3 en 3, per tant, faig el tercer llibre que dut d'en Lluís, La llunyania, i també m'ajuda a parlar d'un altre tema. El que vos he dit abans d'aquesta capacitat per anar entre les escletxes. Perquè en els racons és on s'amaga la poesia, perquè en els secrets és on hi ha misteris, perquè és allà on no ha anat mai ningú on se pot descobrir qualque cosa primigènia. Doncs fins i tot en aquest sentit en Lluís Calvo aconsegueix publicar Quaderns Crema. Poca broma. Poca broma. Fa una finta. Amb un jurat també molt classicot, però va... I ho aconsegueix, no? I publica La llunyania. I a més, aquest llibre, jo no, vos ho dic, no me'n record quin premi és, però també va ser un premi. Va ser el tercer premi de poesia Mercè Bellona i Codina, de les Planes d'Hòstoles, del 1992. Premi que mai més no se va fer. Vale. Però resulta que aquell any en Lluís Calvo enganxa, ha!
i publica un llibre preciós que és La llunyania d'aquest. Si anau a la pàgina web de Quaderns Crema, encara el podeu comprar de forma telemàtica. Ho sé. Un poema com Nou temps. Són ells. Les fredes ombres dels seus ulls escruten el desig amb raons implacables, amb sofismes solvents, amb l'ànima invencible dels herois. Tanca la porta. En l'aire un pany secret. Ells són aquí i saben on t'amagues. Si no saps allunyar-te'n, cremaran els teus llibres i esborraran el blau alè de les metàfores amb un crit sense nom. Aquest és el nou temps. Si et pregunten pels vincles amb l'enllà, digues que no en saps res, que les teves paraules ja cotitzen en borsa, que els teus poemes són actius segurs, amortitzables en pocs anys, fiables, desgravadors dels grans temors i anells. Aquest és el nou temps. Tanca la porta, en l'aire un pany secret. Són ells. Ja mostrem aquí aquest crit com de queixa, d'aquest món miserable, d'aquest món on mos fica dins aquestes qüestions pràctiques, pragmàtiques, capitalístiques, pedofíliques, absolutament terrible. Però la poesia que és, el que vos explicava tot just aquí en el principi, la poesia és una forma de resistència, la poesia és una manera de lluitar, la poesia és segurament un d'aquests pocs amagatalls, recòndits, que tenim encara per poder ser feliços. Cony! Aquests tres llibres podríem dir que formen part d'una etapa primigènia d'en Lluís Caldo, juntament també amb altres llibres, com per exemple El món que respirava pels ulls, que també va sortir de columna, Premi Josep Maria López Picó, o un altre volum que també se diu Vida terrenal, que també va sortir de columna després de rebre un premi. Clar, aquí ja mos començam a moure per una època en què un autor ha de començar a dir què faig, per quin camins vaig, amb qui me començo a reunir. Per tant, aquesta descoberta inicial, iniciàtica, aquest principi està molt bé, però qualcú necessita en el final saber quins camins ha d'anar prenent. Per tant, ens seguim trobant amb un autor que després d'haver aconseguit una mica de, diguéssim, de prestigi, ja ha guanyat uns quants premis importants, ja comença a ser tingut en compte, fa coses estranyes. I ho dic molt clarament. Vos mostro la situació. Una cosa estranya, en veurem dues, és que, per exemple, aconsegueixis guanyar el Premi Ciutat de Palma, publicar amb Edicions de l'Escorpí, una edició també magnífica, fantàstica, un dels premis més ben dotats de les lletres catalanes, però resulta que a continuació no tinguis cap problema en publicar amb una editorial independent, artesanal i amb una distribució minsa. Per tant, aquí mostrem un autor que cada vegada que aconsegueix percebre, encara que sigui tangencialment, que allò pot ser una mena de poder, una mena de fossilització o una mena de gavi que enganxi, s'escapa, perquè té com a màxim fonament la llibertat. El fonament d'en Lluís Calvo, quan escriu, és absoluta llibertat d'escriure el que més li plagui. Per tant, aquestes operacions les anirem veient. Passa exactament el mateix amb els tres volums que vindran a continuació, que són, per exemple, Opus Explicatum, que guanya el Premi Maria Mercè Marçal, i després se'n va a Pagès una altra vegada, sense premi i sense res, però amb dos poemes raríssims com a pròlegs d'en Carles Amor i d'en Sebastià Alzamora, i tu dius, això, quina animalada és? Però què putes està passant? I entremig publica una edició absolutament desconeguda, perquè no arriba ni té distribució, a València, un dels seus millors llibres per jo, que és El Ras, a Edicions Perifèric. Perquè sóc perifèric. Però és que clar, després resulta que passa una cosa, passa lo següent, que és que, perquè és insistent i perquè és bo, cabró, guanya el Premi a Poesia i Jocs Florals, amb el Buit i la Medusa. Per a continuació, lo següent que fa és imprimir un llibre a casa d'un amic, que és Andròmeda Espiral, un altre llibre que tu dius, joder, però d'on surt? Per tant, ara m'agradaria que veiéssiu en jo els vots que peguen d'un estil a un altre i la capacitat creativa d'una veu, d'un recurs, d'una forma i d'un poema totalment diferent una a l'altra. Per tant, anirem fent aquests canvis. Anem a l'Estret de Bering, Premi Ciutat de Palma.
I això sense minusvalorar l'obra, que quedi clar, vull dir, és que a mi m'admira. A mi m'admira, perquè jo no ho sabria fer. Quimera. A cegues, la paret que s'encrostona refarà l'univers. El lloc submís, el guix arran de terra, que ens durà cap al verd on s'enlairen les nits. La taula serà taula, exacte emblema, i el llit aquell recer que entenebrits palparem sense esforç. L'eteri ocell esdevindrà l'ocell que engavia el seu mot, el temps tots els instants de què anhelem una semblança. El vent al vent i el pou recer de l'aigua. El món serà un sol món, però el fulgor d'uns ulls n'esquerdarà la imatge. Però això és una quimera, perquè el que està demanant és impossible. El món serà un sol món, això és impossible. I això té relació amb el que us explicaré després. Atxac! Anem al següent, omissió. Poemes més llars, poemes que agafen aquests fulgors, que agafen com hòsties uns determinats versos que dius aquest vers no enganxa ni en pintura, aquest vers me sorprèn, aquest vers me sacseja, efectivament, amb un llibre de poemes en què precisament els poemes són gairebé com hòsties, són com gairebé aforismes. Per exemple aquest. Descripció del món número 1 dintre d'omissió. Cadires, tallaungles, ordinadors, fregalls, neveres, microones, televisors, miralls, bolígrafs, plats, ulleres, papers, tisores, discos, telèfons, llibres, gerros, alarmes i diners, estufes, somiers, carxofes, ganivets, factures, ninots, cendres, escacs, tovalles, vídeos, taronges, mòdems, taules, ombrel·les i fregits. La llengua inesgotable, la infinitud del buit. Uau! I una altra, que el trob. Aquest també el trob fantàstic. Aquest poema, per exemple, tu quan l'escoltes podries dir, podria ser perfectament un poema d'en Enric Casasses o en Dolors Miquel, amb aquesta poesia que agafa moltes enumeracions d'elements, molt de seguiments que ajuden per recitar. Són poemes super recitables, que funcionen per fer un slam poetry perfectament, com aquest poema del no, que gairebé és una profecia de 155 i està escrit en el 2001, poema del no. No és rosa ni clavell, ni ocell ni avinentesa, ni roca ni garbí, ni perla ni promesa. No és arbre ni comí, ni riba ni infinit, ni boira ni esplendor, ni merla ni gavina. No és foc ni fum, ni riu, ni clau, ni plany, ni crit, ni vent, ni paperina. No és tu, ni jo, ni pou, ni rai, ni dit, ni peu, ni jo, ni xai. I què, llavors, d'allò o això? Sol ser d'ací per no dir que no. Hòstia, brutal, fantàstic. I això és el mateix que abans me parlava de teulades, que me parlava dels orfes. És el mateix. És increïble. I vosaltres diu, és que clar, quan una persona és capaç d'anar d'un registre a l'altre d'aquesta manera, no pots fer cap altra cosa que mirar aquesta llibertat. És el dir, ostres, a mi s'espera que me faci això, doncs faré tot el contrari. I fer-ho bé, i fer-ho bé. Això és una de les grans virtuts de la poesia en Lluís Calvo, que toqui el que toqui, sempre té aquell punt d'esplendor, sempre té aquell punt de fulgor. Precisament vos volia fer aquest següent perquè veieu que anem també cap en aquest registre oral, aquí, amb la tirania del discurs, i fa dos poemes introductoris, com vos he dit abans, d'en Cales amb Mori i en Sebastià els Amora. Una altra de les característiques d'en Lluís Calvo, enganxar i defensar una tradició que encara no està prou defensada, una tradició que està negligida pels poders, Cales amb Mori, i després donar peu i donar força a les noves generacions. Sempre defensant els més joves, llegir-se tot, comentar-ho tot, ja sigui si és bo o si és dolent, i donar suport. I donar suport és això. Per tant, aquí trobam un altre exemple. I aquest és un llibre anticapitalista absolut, que és molt brossià. Aquest, per exemple, és un llibre molt brossià. Té un poema que és Globalització, i que està fet amb aquests símbols de marca registrada, de temps, o sigui, és brutal. I, ostres, que ben trobat, no? Però després també té aquest poema molt relacionat amb el que vos he fet abans, que es diu Liquidació, homenatge a Herbert Marcuse, que diu... Banc, moto nova,
i batedora, amb casa i Porsche i torradora, el cotxe gris i la maleta, l'abric de pell, la caçadora, el sofà llit, el microones, el compact disc, la rentadora, l'ordinador, el DVD, el gat i el gos, la segadora, la cuina a mida, el tot terreny, la barbacoa, el llum de ganxo, l'aspirador, el pal de golf. He fet fallida, sóc un saldo. I ara anem cap a El buit i la medusa, tapa dura, editorial Proa, o... Proa, això no puc dir segons què perquè me l'estan gravant, però alerta en Proa, alerta en Proa, perquè quan t'enganxa... I te trobes amb un poema, El buit i la medusa, també, Premi Jo Florals, clar, vull dir, us heu d'imaginar en Lluís Calva anant per aquella sala, allà amb els trompetistes, i que van, ara ja no fan tanta comèdia, jo ara soc jurat aquests darrers dos anys, i enguany serà la tercera i darrera vegada, no hi ha aquells cavallers i t'aduen i t'estinen i toquen les trompetes, però amb en Lluís Calva hi havia trompetes. I te trobes aquest poeta que hem vist fins ara, que és un poeta més juganer, més, diguéssim, de l'estirabot final, de la sorpresa, d'elements comuns, quotidians, en què tothom se pot identificar, i passa una cosa absolutament abstracta, una cosa que és la contemplació d'una poètica. Què significa escriure poesia? Què significa, per mi, escriure la meva poesia? Poètica final i vers a l'inrevés. Fa temps que vaig deixar de creure en la realitat. En el camí incessant que hi mana he vist universos paral·lels, apòsits virtuals, versemblances ocultes. La poesia alena en tots els mons possibles, és a dir, si més no, imaginables. No crec en l'experiència pròpia ni en la pura metàfora, sinó en l'experiència pura i pròpia de la metàfora. O com digué el Cubà, en el rebuig inquiet de la meva definició millor. El poema, doncs, s'hibrida amb el somni i la vida, sense tomba ni brida, ni faula ni recer. Tot hi flueix com un cor en la memòria, car per romandre cal, voluble el rostre de Proteu. Així també els versos canvien amb els dies i les nits, esdevenen ombres en un riu veloç i es precipiten pel corrent, vell, i remorós de la paraula immensa. Qui tem, llavors, el nom impur, mirall i destrucció, immensitat i buit. Ril que va dir-ho i Vinyoli ho fundà. La terra és com un nen que sap poemes. Deixem-la eternament cantar. Només, o sigui, me sembla un poema extraordinari en tots els aspectes, però només el primer vers dient fa temps que vaig deixar de creure en la realitat. Tasca! Podria ser espectacular. Clar, aquí mos trobam amb un autor que estem a l'any 2002, ha guanyat qualcun dels premis més importants, tapa dura, però l'any següent, perdó, l'any anterior, el 2001, surt una antologia que és Imparables, 9 autors joveníssims d'aquell moment, importantíssims en aquell moment, defensats per una editorial forta, per mitjans de comunicació, i s'encaix, evidentment, no acaba de funcionar, no acaba de funcionar, i com s'ha vist amb el temps, o sigui, i sense que hi hagi cap problema ni cap crítica, com ha vist amb el temps, va ser una operació comercial molt intel·ligent, va ser una manera per donar moltes hòsties a un sistema que en aquell moment estava dormint, però també va ser un blanc i una diana que quan te poses a tir ets el primer en rebre, i ets la veritat, l'autèntica primera, capaç de fer-te descobrir la realitat. Però la veritat també és aquesta mateixa, que en el moment d'escant de batalla te deixes amb la cuirassa. Com va dir en Francesc Garriga, el rei va despullat, sí. Però el nen que ho ha dit, bones hòsties devia rebre de son pare. Perquè clar, el sistema sempre és el sistema i no se pot canviar. Amb un sistema d'aquestes característiques que tu veus, que la teva llibertat queda coercitida, que intentes publicar més llibres, que intentes establir una veu, que intentes establir aliances i veus que no pots, què fas? Hi ha dues opcions. O t'atures o continues. Si t'atures, arribes fins allà. I si continues, has de trobar la manera de poder continuar.
i de quina manera l'obra d'en Lluís Calvo continua aquí i per això matura en aquest moment fundacional, perquè aquí és on l'autor empren una defensa decidida en tot moment per les editorials independents. Però estem parlant de fa 16 anys, quan el canvi de paradigma encara no s'havia plantejat, quan les llibreries eren les que eren, quan els mitjans de comunicació només existien en les masses, quan no se parlava d'un llibre, si no se parlava d'un llibre, un diari, aquell llibre no existia. Ara, per nosaltres això és absolutament impossible. Vosaltres no ho podeu entendre, jo tampoc no ho puc entendre, però avui en dia, qualcú si fa un tuit parlant d'un autor o d'un llibre, aquell llibre ja existeix. I si se li fa una foto, aquell llibre ja existeix. I si tu dius, m'estic llegint aquest llibre i és de puta mare, aquell llibre ja existeix. Però ens hem d'imaginar, 20 anys endarrere això no hi era. No hi era. I tu o jugaves en el joc o no entraves en el joc. I en aquest moment, en Lluís Calvo ha tingut sort per dos motius, perquè va apostar a temps per les editorials independents, veient el canvi de paradigma del futur, i ha fet una altra cosa, que es donava a unes més joves, i anar a través de les xarxes socials. Va ser un dels primers que va fundar una pàgina web en què convidava diferents poetes a enviar els seus poemes, i cada temporada hi havia una selecció de poetes que presentaven els seus versos per internet, inèdit, el dalt a baix poètic. Tothom sabia que cada primavera, cada tardor, cada hivern, cada estiu, sortia una antologia coordinada per Lluís Calvo a través de correu electrònic. Això és anticipar-se als temps d'ara. Però no tothom és capaç de veure aquest esperit del temps. I un altre autor que ha corregut la mateixa sort com en Lluís Calvo, que és totalment desconegut, però que a poc se l'està coneguent cada vegada més, i ara se n'està parlant molt perquè ha acabat de publicar un llibre nou, és en Josep Lluís Badal. En Josep Lluís Badal ha publicat un llibre preciós a Rata Books que se diu que realment han vist aquests ulls inexistents, que és un llibre extraordinari. Però en Badal té 6 llibres publicats a Proa, no a la Proa Grossa, sinó a Proa Beta, que era una col·lecció que tenien ja com a mitja replegada, un llibre publicat a Proa de poesia, té un munt de llibres publicats en Enciclopèdia Catalana amb la seva saga del pirata Jean Plata. Qui putes el coneixen, en Josep Lluís Badal? 4 locos com jo. Clar, i amb això resulta que treu un llibre de puta mare i tothom embogeix. Per què? Perquè és bo. Però ara, els lectors ho han dit a través de les xarxes socials. Una manera també de crear aquestes esquerdes. A més de les xarxes, a més de la defensa dels nous poetes, a més de defensar una tradició que havia estat negligida des d'Andreu Vidal fins a Carles H. Mor, per exemple, també fa una cosa que és hibridacions. En Xavier Vidal és una paraula que l'odia. Me sap greu, Xavier. Xavier! Me sap greu, ha dit la paraula hibridacions! Però, he dit la paraula hibridació, perdona'm, no la diré més. Multidisciplinar t'agrada? En Lluís Calvo comença a col·laborar amb altres artistes, fotògrafs, pintors, directors de cine. En Albert Serra sempre diu una frase que és autèntica. En Albert Serra diu: la primera persona seriosa que va començar a parlar de mi va ser en Lluís Calvo. Perquè molt de locos havien parlat, però el primer que va dir, aquest tio és bo, va ser en Lluís Calvo. Per tant, en Lluís Calvo què fa? Doncs agafa una cita d'en Albert Serra i el fica aquí al Llegat Rebel, perquè una de les especialitats d'en Lluís Calvo és fotre moltes cites en el principi de cada llibre. En mig dels llibres, poemes, no n'hi ha gaires, però al principi, fuà, totes de cop. La qual és molt guai perquè ja te fa entrar dintre un univers, no? I després te trobes, per exemple, d'André Breton, Apollinaire, Nausies Martí, Eselio, Marian Mura, Elisabet Bicho, Juan Ramón Jiménez, Adorno i Albert Serra. I què diu en Albert Serra? Necessito molta potència. Això és la frase aquí citada, no? Però és, hòstia, la necessito. Per què? Perquè ell també. Per tant, comença a col·laborar amb altres artistes, i aquest fet de col·laborar amb altres artistes també fa que s'adoni a conèixer, també fa que neixi un nou art, un art que uneixi diferents disciplines per arribar cap a l'essència que l'art és total. Com en Wagner, que tot havia de ser una òpera i cine, i doncs això, l'art ha de ser total, no ha de ser només una capelleta aquí, una capelleta anar, no, tot ha d'estar integrat. Per això, per exemple, aquí tenc una plaqueta que se va publicar a la revista Reels el 2008, amb fotografies, que són molt xules, per cert, d'en Pedro Valdeolmillos. I té poemes que, com vos dic abans, ajuden també a reformar una tradició que fins en aquell moment no s'ha tingut en compte. En aquest cas, un poema dedicat a en Jordi Pàmies, que en Lluís Calvo defensa com un poeta a tenir en compte. Diu,
un poema no val res, o altrament, ho val tot. Per dir-ho així, res no val si el dolor no l'esquinça, si evita mà i el plany no hi fructifica, si resta en la cuirassa del bon mot i no coixeja el pont de les grans ombres ni el temps de la lluentor de la veritat. No val res si no hi ha món ni ajut, ni bàlsam ni conhort, ni plor ni veïnatge. I res no val el poema si en nom d'un viure alat oblida els ulls de l'altre, si no trepitja els erms ni els llocs malsans i rústecs, o si a la fi el cor de l'extermini no capgira el llenguatge de la por. En veritat us dic, llavors, que el poema no val res, res que no comporti ara i sempre la seva perdició. Quan diu, si no trepitja els erms ni els llocs malsans i rústecs, la poesia ha d'anar on no ha arribat abans. El poeta ha d'anar físicament fins on mai cap altre poeta ha anat abans. I per això en Lluís Calvo ha desafiat els territoris que eren poètics i que no. I en tenim bona mostra i testimoniatge, perquè a part de col·laborar amb altres artistes, és segurament el poeta que més ha col·laborat amb altres poetes. I per això aquí tenim testimoni de dues obres concretes que són Última Oda de Barcelona, de Lluís Calvo i Jordi Valls, i Teresa la Mòmia, de Lluís Calvo i David Canya. En aquest sentit, Última Oda de Barcelona se proposen, en un determinat moment, dos poetes anar junts en els llocs menys civilitzats de Catalunya. O sigui, llocs on si hi vas tot sol i a la nit te poden passar coses. Però hi van de dia, hi ha una mica de llum, però les coses que arriben a explicar aquí de dins són tan bèsties que jo dic, joder, menys mal que em vareu sortir vius. I en Lluís és d'aquells que diuen anem cap allà, i menys mal, jo ja m'imagino en Jordi dient-li, no, Lluís, que ja hi ha uns traficants, que ja hi ha uns que tenen ganivet, no, els diuen, no, no, però anem a parlar amb ells, que són molt simpàtics. No. Per tant, Última Oda de Barcelona. I és un llibre que ha aconseguit que després d'ells ningú no faci odes a Barcelona. Perquè després d'aquest llibre no se poden seguir fent odes a Barcelona. És un llibre poema llarg, no és ara jo faig un poema, ara jo faig un altre, no. Tots s'ajunten, caminen, passegen, parlen i escriuen. I el resultat està escrit a quatre mans, que se sàpiga. No vull llegir un poema sencer perquè són molt llars, són poemes que tenen un aire èpic, però sí que us faré el principi de Montjuïc, Babilònia, el primer poema del llibre. És injust morir a poc a poc. Tant a poc, ara, que visc una vida de no viure, exercint la sentència del dolor pels carrers galtaplens de llums i esperes. No hi ha dret d'escriure cap per avall, perquè és trist dir una cosa per una altra quan el somni s'agita a la ribera dibuixen dits culpables els cossos enfonsats al riu. Avui a la terrassa em batumo records d'un groc hivern que em roba el temps. Ve de la mà on viu a la de mort, del Tigris del Mekong, de Kandahar a Okata. La terra no és un salt de videojoc, però el somni té un color de Babilònia que penja dels teus ulls. I enxubat en l'ampit dels 30 graus, m'empasso el falàfel d'en Rashid i llegeixo Isaías, el profeta. La pau és un llibre que s'entrobre en un jardí infinit. I sols espera el contorn que gira en cada instant la roda virolada que empeny Garbí quan somia Gregal. Ciutat, ciutat de la sotsura i l'astre, per què no dius qui et crea i qui et fereix? Aquest és el jardí d'un déu gèpic colrat als dits pel tacte que endivina. La flor que tornarà, l'hibisc o l'iris que surt enmig dels molls, i més enllà, els suburbis, els noms que no apareixen en els llibres, l'atzar del temps i el núvol, que en l'aire s'esveix, com el deixant d'un avió que vola, imperceptible, dels déus del Llobregat, els del Besòs. I continua, o sigui, no l'està fent entrar per un territori absolutament inexplorat. I això m'agrada molt perquè mos fa preveure dues coses. Mos fa preveure la necessitat de moviment, de desplaçament, d'alteració. I és el fet de la geografia no només entesa com un paisatge estàtic, passiu, que no fa res. De la mateixa manera que en Blai Bonet va aconseguir convertir el paisatge en una cosa viva, convertir Mallorca i tota la seva orografia en carn de poema, en Lluís Calvo fa tipografies. Cartografies, perdó.
cartografies. Aquestes cartografies són no només del paisatge, no només de l'entorn, sinó cartografies d'idees, de pensaments i de poemes. I això té una anècdota molt bona, que precisament amb un professor seu i investigador que era en Manel Delgado, el va afectar molt quan li va fer un treball en Lluís, perquè se va llicenciar en Geografia i Història, li va demanar un treball, i Lluís Calvo li va dir, a veure, jo sóc geògraf, vull dir, jo, segons que no te puc fer, tal, i aquests pensaments, aquestes idees d'on he venit, vull dir, jo només sé marcar espais, només sé fer cartografies físiques. I a Manel Delgado li va dir que els antropòlegs i els filòsofs no deixen de fer mai cartografies de les idees. Això va ser una cosa que li va enganxar fins a tal punt que va dir, ostres, és veritat. És veritat. Tots els seus llibres se poden entendre també com una cartografia molt personal. Fins en el punt que el seu darrer assaig, El meridià de París, agafa una línia que és El meridià de París, un meridià inventat per un escriptor català del Rosselló, també que va fer aquesta línia, que és una línia de poder, i va analitzant aquesta línia per on passa. I per tots aquests racons fa un atac contra el poder, una crítica contra els sistemes, una, diguéssim, defensa a favor de la llibertat, però també una constatació que l'horror se mou a través de la civilització. Per tant, va de París fins a Formentera, passa per la Roca de Palancà, on hi ha en Joan Pons, pintor que l'inspira des de la joventut i és precisament el qui dona nom a l'editorial, que és Edicions Poncianes, on surt el meridià de París, i ajuda a fer una cartografia real i una cartografia espiritual. I mos fa entendre que, en el final, i això segurament és una de les grans virtuts del llibre, que Catalunya no deixa de ser Europa. I ara, avui, aquest missatge, més que mai, ja vam fer una presentació aquí, a la Noia Giu, i ho vam dir, mos torna a fer recordar que Catalunya, per ses idees, per ses obres, per els autors, per el pensament, per sa poesia, per aquests grans creadors que tenim, som europeus i tenim una tradició europea. Però mos ho han fet oblidar. Però, a més, la darrera novel·la en Lluís Calvo se diu L'endemà de tot, que és una altra cartografia per a una ciutat com Barcelona, en un moment en què se, diguéssim, sotmet l'esperit capitalista i l'esperit del turisme, amb uns personatges que varen viure aquella Barcelona canalla, i ho podem veure i la podem viure a través dels seus pensaments. I aquí és quan venen tres llibres, el tercer, on és el tercer? Al darrere. Ah, sí, efectivament, moltes gràcies. Aquí els teníem tan amagats que ni els trobàvem. Precisament, dos dels seus llibres més importants, que bé que vaig de temps, quin control. És que m'admira a mi mateix, és increïble. Aquí mos trobam en dos llibres que continuen aquesta idea de la cartografia, una cartografia real, de paisatge, de territori, d'escenografia natural, i mai tan ben dit, de natura amb tota la seva exuberància, i El pas de l'home, cartografies d'idees, de pensaments, de poemes. Estiula, el primer volum que publica l'Abreu, amb el qual va rebre el Premi Obra Publicada a Serra d'Or, i Salvàtica, un viatge pel Brasil. Real, però també fictici. Fictici en el sentit que... Fictici no, és la paraula. Real en el sentit físic i real en el sentit mental. Gràcies. I clar, són dos llibres també que mos tornen a posar aquest autor i són dos llibres que jo crec que són molt importants. Són molt importants perquè ajuden a conèixer en Lluís Calvo més, l'ajuden a que arribin al públic, l'ajuden a aconseguir prestigi i l'ajuden a establir lligam amb dues editorials que després per ell seran molt importants, que són l'Abreu i La Fosca, la col·lecció La Fosca i Anant Multament, que és precisament on després publica les seves dues darreres obres, que són Talismà i Llum a l'Arsenal. Aquí on m'heu vist jo carregant com una mula, com un imbècil. Si bona duís això, bona duís 100 poemes d'en Lluís Calvo. De tot això que vos estàs llegint, aquí el trobareu reunit, condensat, seleccionat per David Jiménez Cot, que és qui fa la selecció juntament amb l'autor, i a més amb un pròleg magnífic de Jordi Marrugat, que segurament és el major crític literari que existeix ja mateix a Catalunya. El que passa és que també per fer la crítica necessites temps, necessites espai, i és una mica
monja, és una mica monja perquè escrit i cada llegir, i per tant va sortint cada X temps en llibres que són espectaculars, però no té un espai de difusió cada setmana. Jo amb l'Arsenal, aquí, tota aquesta trajectòria que jo us he fet, la podeu comprovar aquí, i encara que ara, molt més millor. I després en Talismà arriba el que jo pensava que era la culminació del seu projecte, el que vos he dit en el principi, d'en un mateix poema agafar la molt trobadoresc, però també la tecnologia d'última generació, sense que això no representi un curtcircuit, una paraula que també és molt desgust de la seva poètica. Però abans d'anar cap en aquests dos llibres i amb això acabarem, vos volia fer dos poemes. Tres, de fet. Un és de Teresa la Mòmia, aquesta col·laboració amb en David Canyo, i és un homenatge a un altre poeta viu, que segueix publicant i que acaba de publicar un llibre nou, que apareix com a personatge protagonista. Poema 76, diu: en Ricard Mirabete guarda una pistola a la tauleta de nit. Cada diumenge l'utilitza en un camp de tir abandonat. Amb una mà dispara i amb l'altra llegeix Sòfocles. David Mirabete. David Mirabete no existeix, és una invenció d'en Lluís Calvo i de David Canyo. I després de Salvàtica, segurament deu ser el primer escriptor català que per agafar de cita dintre d'un llibre aconsegueix citar True Detective. La primera temporada, que és la segona és una puta merda. Però és que no només això, resulta que és una persona que té la gosadia d'enviar un mail a l'altra punta del món demanant-li en el director de cine a Pichapong Besarazacul, que és aquell que va guanyar la Palma d'Or de Cannes per l'Oncle Bomb recuerda totes les vides passades. És un director molt important, vale? No me mireu així, és molt important, hòstia. I li envia un mail i diu: escolta, que he de treure un llibre tal, que va sobre el Brasil, que tu tens una secció de fotos feta de la selva, no sé, que va sobre les jungles, tal. No m'enviaries una foto perquè sóc poeta. Sí, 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 yes! I té una foto d'anar pitxapon que és. Això qui ho fa? Això qui ho aconsegueix? No ho sé. Per tant, no només tenim anar pitxapon, no només tenim True Detective, sinó que després tenim uns poemes fantàstics, com aquesta tercera i última part del llibre que es diu La llum, la febre, que és també un poema molt llarg, però aquest m'agradaria fer-lo, que serà el darrer poema que vos recitaré jo. Amb pous i estels, la profecia de l'home que ha caigut i s'alça espellifat damunt la nit que es venta el nom dels morts que un cop vansa. Morts de fracàs i de rapinya, d'esbalsos i aigües negres, de llordrigueres fondes i voltors afamats. Morts silents, morts de tralla, morts, morts, sempre morts. Morts que ja no ho són, com els adolescents més càndids i els vellars més lascius. Morts vils i morts heroics, morts de prostíbuls i cenobis, de cims i fanguissals. Morts en vida, morts d'enlloc, morts que vius i morts que enterres. Morts, morts, sempre morts. I et dic, viure és temptar les romagueres, vagar pel bosc més fosc i davallar tot d'una els còrrecs i les valls. I viure és preservar també la veu darrere el buit i veure el cor a l'ull dels alts i baixos en el presidi abjecte i el palau encès, en el batec dels anys i en el desig obsès, perquè s'és íntegre, tan sols, en la desintegració, en l'escardí i l'ombra, en la bondat i el res, o en el crit que puny arran d'abisme i còpula. En la unió rauen, doncs, els vells contraris, la recomposició tenaç de tot i res, demà i encara, car per aquests rius de llum hi passarà també l'absència, creuant igual el temps. I com Mateu, caldrà negar, no pas tres cops, sinó 300. Humà, aquí valdrà llavors el llot i la celestia, el cant més alt i el crit salvatge, perquè aquesta és la selva. I ens hi endinsem, perduts, per ser els amants dels caus roïns, per saber-nos alats i congriar la festa, per dir la llum, la cendra al llamp i creure en déus en caps de bèstia. Qualsevol persona que digui es que ha publicat massa, que és molt difícil de bastar, que és molt difícil, jo només faré servir un aforisme seu. Un aforisme seu que és un diàleg entre dos. Un li diu a l'altre i l'altre li contesta: publiques en excés. I l'altre li contesta: i tu respires massa.
aquesta és la veritat. Què se pot fer si tu no és que escriguis la poesia, sinó que la vius i la sents? Per tant, i per acabar aquesta sessió, i que voldria que recités tres poemes del seu darrer llibre, Talismà, en Lluís Calvo, que ha estat allà esperant pacientment i escoltant i prenent apunts en tots vostès. Lluís, que passeges. És un llibre molt bruixat, aquest. La il·lusió occitana de Rafanell. Portes una tria. Ah, ja, portes la tria feta. No n'he coincidit cap. No pot seure, vine aquí dret. Això no pot ser. Dóna'm ses coses. Abans de fer els poemes, Lluís, per tu, després de tot el que jo he dit, després de tot el que han pogut escoltar, vés enmig. No te preocupis, si està molt a gust. Digues. Jo fa 3 anys que venc aquí. Ja domines l'escenari. Ja l'escenari, clar, s'està molt bé. Ah, que estem molt bé aquí. Sí. És que estan ensenyant. La meva pregunta, curta, perquè així ja mos puguis fer aquests tres poemes de la teva, tota la teva trajectòria, que espero no haver coincidit en cap, seria difícil, però m'agradaria saber, després de 30 anys, com te planteges encara avui en dia la poesia i l'escriptura de poesia? Sí, jo anava a dir això que has dit, bueno, ha estat molt, molt interessant, això del Margarit. un comentari que faig. Això de les preguntes i les entrevistes, jo sempre dic que és igual el que et preguntin, ho has d'anar amb un discurs i després em recordaràs la pregunta aquesta tan genèrica que em fas. No, ja està integrat el Margarit, a veure. Clar, era un primer llibre, jo tenia 24 anys, però forma part d'aquests, d'un extrem, no? O sigui, d'aquest harmonitzar contraris que pot definir doncs, la meva obra. No? De tota manera, bueno, hem arribat a un moment en què avui dia defensar Margarit quasi és més transgressor que defensar potser algun aparent avantguardista, no ho sé, eh? Sí, ara que ho dius. Sí, jo sé. Un cop vaig dir que m'agradava més Margarit que Brodsky, hi havia el Casasses, el francès Jalón davant, que es van escandalitzar molt, però és veritat, perquè a mi Brodsky no m'agrada, no m'ha convençut mai, ni en traduït del rus, ni en anglès, ni de cap manera, no hi ha manera. Doncs bé, diríem que Margarit va ser d'aquestes influències del principi. També volia comentar això de l'assaig, que deies, bueno, és que tothom va conèixer Lluís Calvo quan va sortir les interpretacions. No ben bé així, o sigui, va ser un tipus de lector que no llegia poesia i llavors em va descobrir a través de l'assaig. I sí que és cert que hi havia un tipus de personal que sí que llegia poesia, i va veure com un rigor, una cosa molt seriosa en aquest assaig, que d'altra banda aquest rigor i aquesta seriositat estaven tots els llibres de poesia que havia publicat, però potser al ser prosa i citar filòsofs i lingüistes i tot això, doncs van entrar amb una altra mirada cap a la poesia. També és veritat que havia escrit d'una manera que no era la canònica exactament, o sigui, feia coses més pròximes a lo canònic, tampoc ho feia com alguns haguessin desitjat, no?, en aquest país. Bueno, t'ho has explicat molt bé, tota aquesta sociologia que... Sí, i sí, el Ricard Mirabete sí que existeix. No és veritat, no és veritat, però això no se'l veu mai. Ah. I ara aquí jo crec que podria servir en què estàs treballant ara mateix, abans de recitar els poemes. Sí, he de respondre a la teva... No, ara has parlat amb Margarit, t'has decidit anar cap a en Margarit. No, bé, això era com una entrada. No, ara estic treballant en un assaig. Tot just vaig començar la setmana passada i estic amb això. Sí. Després també tens... Serà geogràfic, també molt més filosòfic que els anteriors. Però tens un llibre de poesia nou, també. Sí, també. Això serà ja per l'any que ve, ara ja podem dir l'any que ve. Ja està investit, però també hi haurà molta revisió, suposo, que tinc encara un any i a mi m'agrada els textos doncs, que vagin reposant. I...
La poesia, tu. Sí, no sé què em deies de com veia la poesia o la creació. Sí, escriure poesia. Escriure poesia. Bé, jo crec que hi ha dues coses bàsiques, resumint moltíssim, a l'hora d'escriure. No sé si vosaltres escriviu o voleu escriure, però és igual, això es pot extrapolar a qualsevol activitat artística que un faci. Una és fer realment el que un creu, que sembla una cosa molt òbvia, però no ho és. No ho és perquè a l'hora d'escriure, a l'hora d'exercir una tasca artística, doncs hi ha una tradició, unes maneres de fer, una pressió, uns mitjans de comunicació. Tot això s'ha de deixar de banda i fer realment el que tu vols i anar per on vols anar. Aquí al Poblenou teniu un raper, que és Cecilio G., que diu més o menys el mateix de manera una mica més bàrbara, que no ho diré literalment, però que us podeu imaginar que és fer allò que un li surti del pap. Aquesta és una de les qüestions, i llavors l'altra és apassionar-se en aquesta tasca. No? A vegades veiem artistes i escriptors amb un posat tan trist que penses, bé, potser que et dediquis a una altra cosa. No? A pesar de totes les dificultats que hi són, que s'han de vèncer, que s'han de fer entrar de vegades en aquest camp sociològic que esmentava, no? Per totes les lluites literàries, per intentar que la teva veu arribi on ha d'arribar però no vendre, doncs bé, ha d'haver aquest entusiasme, aquesta passió en el que un fa. Més enllà de la tècnica, perquè és la passió la que amb la tècnica farà coses, i no al revés. No? La tècnica no et donarà mai passió, ni el llegir molt, ni totes aquestes coses. I després integrar aspectes molt dissemblants que semblen impossibles d'unir, doncs és una cosa que he fet sempre, que tu n'has parlat, no sé si és hibridació, és crossover, que és el mateix, però que sona així anglosaxó. Doncs és una cosa que he fet sempre. Unió de contrastos, mescladissa, unió. Sí, el que em mostra en el principi d'un poema d'una temàtica o un poema d'un altre, coses totalment diferents, entrarien a formar part d'una obra poètica complexa. Exactament, amb influències, doncs, molt aparentment dissemblants, que s'han d'integrar. Clar, que jo quan vaig començar a escriure, aquest discurs era com molt estrany, no s'entenia, i tot i que estàvem en plena època postmoderna, que és una altra cosa que, bueno, també es podria fer les seves pertinents crítiques un altre dia. Això un altre dia ja te convida a mi. No recites els poemes, Xavi? Sí, ja no. No, aquí no. És que, a veure, molt sincerament, jo... Una hora a mi no m'ha bastat, jo tenia més poemes, conya, no els he pogut fer, per tant... És que jo hauria d'haver fet dues hores. No podem. Heu d'esperar fins a la següent sessió, dia 8 de febrer, dijous, que farà Mística Urbana o Los Tres Josés. José Hierro, José Corredor Mateos i José María Fonollosa. I Joselito. Aquest Joselito crec que seria més complicat. Ara te deixo aquí, es pot jo. Quants poemes dius? Tres? Tres, és per acabar. Per acabar. Molt bé, doncs... Faré... Deixem uns poemes de diferents llibres. Estan inclòs en aquesta antologia, que us n'ha parlat el Jaume, Llum a l'Arsenal. Són 100 poemes i és un recorregut de 30 anys de poesia. I aquí hi ha condensada una part del que considero millor o els poemes que poden definir més la trajectòria. Com m'ha dit tres el Jaume, mira, començo per al Ras, que és aquest llibre blau que hi ha aquí. I el poema es titula El viatge de Chihiro, que és el títol d'una pel·lícula de dibuixos animats del Japó, molt bonica, i diu així. Ben aviat vas a acatar-la, aquella trèmula advertència dels teus déus petits. Que la raó mudable és la nostra raó i tot se'n fuig en la il·lusió que ens fa tot hora incomprensibles. Les bambolines del somni desfilen lentament cap a la llum,
que es desdobla i es fon amb mil imatges, sempre cap a tu, voltant-te de prodigis sense forma. Fanals, deserts i l'extensió interminable d'un llac on els monstres ignoren el seu rostre i els canyissos recelen de l'oblit. Per què pensar-te, doncs, si mai t'abastarem, si cada concepte, mot o idea carrega damunt espatlles ermes la seva negació? Hi ha, però, una escletxa que uneix indrets superposats i obscurs. No pas l'infern, que crema eternament amb un grapat de vells deliris, ni el cel sublim immens dels tríptics gòtics, sinó l'univers que no sabem copsar res del taló, tocant els ulls, en girar el mànec de la porta, o en caminar uns quants passos pel decorat ruïnós d'un teatre estès en la buidor. Tot allò pensable és inconsistent, digué la veu, temps a. I el tren, ple de boira, enllaça tots els mons, recordant-nos, fumós, que en néixer vam baixar en una estació errònia. D'Estiula. Estiula és un llogarret del Ripollès, molt petit, ara pràcticament deshabitat, queda alguna masia només. Es va agregar un altre municipi, el municipi de Viladonja, i això bé, era l'excusa com per connectar d'un lloc molt, molt petit amb tot l'univers, no? Que és una variant del que deia Joan Pons sobre la roca, que deia que ja començava doncs, l'univers, o l'estació de Perpinyà. El cosmopolitisme es troba més sovint en aquests llocs que no a grans ciutats. Diu així: en l'hipèric, l'eufòria rugorant que t'erigeix en flama. Els déus menors t'acosten lentament al somni embrat. Eufòria, eufòrbia, al bosc. La joia. Com dir-la sense perla, rodona, coronada, per vèncer el desànim que s'ajup rere el cor. El roc amaga l'or i tot s'agita, d'ús l'anell dels oracs. Aquí una altra cosa que surt molt en els meus poemes són aspectes relacionats amb la natura, molt amb la vegetació, amb la botànica, que apareix l'hiperi, que és l'herba de Sant Joan, que durant un temps se'n va parlar molt perquè deien que guaria la depressió i tot això, llavors molts es van llançar a recol·lectar-la, també l'eufòrbia, que és del mateix gènere que el cautxú, les eufòrbies. Per acabar, un poema que es titula Despossessió, pertany a Talismà, és l'últim llibre que he publicat, després va sortir l'antologia, va ser el 2017, un any fructífer, va sortir Talismà, després l'antologia. Bé, va ser una tongada més molt feliç perquè vaig compartir amb Joan Vigó, que és aquí, i també amb Antònia Vicenç, o sigui, va ser una cosa molt potent. Doncs, Despossessió. Tot allò que conec serveix tan sols per perdre, per llançar-ho als peixos afamats o per daurar la pell dels monstres guerxos. Vaig en filera amb els ignorants. I he de morir molts cops per viure en pau. Preservar el misteri és això. Negar que cada cosa tingui un sol sentit i que el món i els cors
siguin abastables. Ja no puc definir-me ni engaviar la veritat, i em desconec. Esborrar el món, venerar, en silenci, en cada crit. Tot allò que visc és un encontre, i ja no sumo, resto en l'infinit. Moltes gràcies per ser-hi. Gràcies, ara hi ha una sessió de Julio Cortázar. Sortim cagant gens d'aquí. Dia 8 de febrer, bon espert pels tres Josés. Fins a propera, sou de puta mare. Visca i feliç 2018, oh yeah!